A Ràdio Maricel, cada dia, al matí amb nosaltres. Cinc minuts passen de 2:15. Ho varen deixar amb Santa Úrsula, la rivalitat a Valls, amb Sant Simó, i vàrem apuntar unes quantes coses sobre una iniciativa que a Vilafranca han posat en marxa. Com ens deia gairebé en Xachi, això només ho poden fer a Vilafranca, que és allò un cenacle de totes les virtuts, o no, de les festes majors d'arreu de Catalunya, però avui hem d'anar a Sant Martí de Tous, hem d'anar a Xerta, hem de passar per Vilanova, que també posen en marxa una iniciativa d'aquells que aquí vulguin fer una mica el xafarder, ho tenen a la vora, i vaja, i si volen, no sé si dir, aprendre o treure'n algunes idees, també ho podran fer. Joan Ignasi, bon dia, bona hora. Molt bon dia. Acabarem a Vilanova, però abans hem de passar per Vilafranca. Sí, home. Moderaves una xerrada de títol interessant, la massificació festiva. Sí, fa por, Fa por. Fa por. I no era l'única xerrada, diguem-ne, que permetia titulars, de les que es van fer a Vilafranca. Jo crec que la més sonada va ser una al voltant dels bous. La temàtica dels bous envolats a Catalunya i a la prohibició de celebrar corrides de toros, no? A mi m'agrada dir corrides de toros, no curses de braus, vull dir, aquí no corre ningú. Una cursa comença ja cap a un lloc, no? En tot cas. Però... I això dels toros catalanitzat queda molt més bé, sí que és cert. Toros, a mi m'agrada molt. Que vas als toros, o que anaves als toros, doncs això. Una, en aquest cas, potent. Sí, va ser molt potent, sobretot la llàstima és això, no? Que sempre els ponents, òbviament, i amb tot el dret del món, parlen del seu i després queda poc espai per entrar amb el públic, i vam tenir poca estona per entrar amb el públic, però realment allà hi havia molta gent d'arreu de Catalunya que explicava problemàtiques que tenia, problemàtiques molt diferents. Hi havia el cas de Sitges, no? Que hi va anar en Jordi Cubillos a parlar del Carnaval de Sitges i van treure conclusions interessants. El Carnaval de Sitges, doncs, opinió personal al final, vull dir, ha fet un punt i a part, no? Amb l'instal·lació de tanques, policies cada certs metres, i és una manera, no sé si de matar un esdeveniment com a festa participativa o popular, però era una solució molt salomònica, no? Podríem catalogar-la, segurament necessària, si es fa, m'imagino, però altres festes feien altres coses. Així s'ha argumentat. Sí, que era necessari. Home, si no, no es faria. Confiem que no es faria, si no és necessari. Almenys l'argument de la seguretat és el que s'ha fet valer. Sí, jo no puc opinar gaire, perquè tampoc ho he vist mai, confesso aquest pecat. A Vilanova tanques, no... Només ha de passar a la vila, però a les comparses, només per un simple ordre, per ordre. Cadascú amb la seva pena, això ja ho saben que és. Les tenim al vot del poble, per exemple, per festa major, i són molt criticades. És cert, aquí s'ha comentat més d'una ocasió, això. Imagineu-vos que s'acordonés l'entrada a l'església Sant Bartomeu i Santa Tecla durant l'entrada de Sant Bartomeu. Seria terrible, oi? Doncs a nosaltres ens passa. O almenys no ens ho imaginem, No ens ho imaginem així. En el cas de la massificació, en el cas de la que vas moderar tu? Hi havia un fet molt interessant, que és el de Mataró. Tothom coneix les Santes, de fet ja van sortir quan parlàvem de Sant Simó, una festa que s'ha fet molt grossa dels anys 80 cap aquí, per una intenció, amb intencionalitat, de fer-la grossa. I vaja, ells, sobretot hi ha una nit molt problemàtica, que és la nit del desvetllament bellugós, amb aquest nom tan poc comercial, funciona. Del desvetllament bellugós? Sí, surten a les 12 de la nit, diria que són els gegants, la família Robafaves, arxiconeguda, i fa un tom per la riera amb una banda de música tocant el bequetero. I això a la manera que fan a Berga entra. Exacte, però molt desfermat. Jo crec que la gent ja passa dels gegants absolutament, i va cantant el bequetero i és molt desfermat. Llavors, per reduir cert públic o cert tipus de públic, a vegades és el problema, doncs fan grans concerts i grans esdeveniments a les planades a fora per purgar. D'acord, per purgar. Vull dir, es donaven experiències d'aquestes curioses i va estar entretingut. De fet, la que no tenia problemes, suposo perquè també ho veu d'una manera feliç, el seu ponent, que era el bon amic Ramon Felipó, és la Patum. Però la Patum, sí, passen coses, no? Òbviament ens vam posar seriosos quan vam parlar de casos luctuosos que s'havien donat, sobretot a Berga coneixem tots el cas Isanta, no? Però bé, que sempre hi ha problemes, també al Carnaval de Sitges hi ha problemes, no m'ha arribat a aquest extrem. Però la qüestió d'Isanta va ser extra
Clar, però succeeix amb la festa, amb diguéssim, la inèrcia que provoca una festa dins del context com a mínim. Sí. I aleshores ja és preocupant. Però vaja, jo a Berga mai he vist... Bueno, ja saps que jo soc un assidu i m'hi passo la setmana i mai he tingut cap mal rotllo, parlant així col·loquial, Ni n'has vist molts? Ni n'he vist gaires. No. A plaça algun, però vaja, d'allò de què t'apropes a la meva noia, Ja. La meva noia ja diu molt de sí. Hem començat per aquí, però ho escoltem primer i després ens ho comentes? Vinga, va. Perquè és una sorpresa, doncs ens ho prenem com a tal. El track 1 dels dos que ens ha portat en Chachi, que és algú que canta. Comencem així. Aplaudir a Valerón más que a Busquets o a Piqué. Beber feliz un café en la casa hospitalaria. Saber que la legendaria Isa una jota concreta y tener por mureneta a la Virgen Candelaria. Qui són? Són el Yeray Rodríguez i la Lídia Moreno. I és una cosa que em va deixar meravellat. Són de les illes Canàries. I em va deixar meravellat. Això està gravat en directe, agafant so ambient i el so de taula, per això s'escolta també, al Teatre Blas Infante, a Badalona, el divendres passat. Estàvem fent un reportatge i van fer una trobada, ells li deien la trobada internacional de cant improvisat. Hi havia uns catalans, uns bascos i uns canaris. I els canaris em van deixar meravellat. Trobada internacional de cant improvisat. Clar, en el fons som nacions diferents, no? Sí. Suposo que però no ho dic tant per l'internacional, no, sinó pel cant improvisat. Cant improvisat n'hi ha tot arreu. Tal com raja, Sí. De fet, aquí tenim un de molt famós, que és el Garrotín, no? El Garrotín s'ha fet molt famós perquè moltes formacions l'han inclòs dins del seu repertori i fins i tot permeten que algú pugi a l'escenari a cantar, encara que hi hagi garrotins ja famosos. Però aquests, a mi em van copsar, normalment els bascos ho fan sense música, sense música, només amb la veu, que d'altra banda és l'instrument més antic de tots, i els catalans doncs sí que ho fan amb guitarra, però a mi em va sorprendre que una música de tradició, una música que s'ha de transmetre, i la primera norma per transmetre és simplificar i fer-ho fàcil, sigui tan complexa i tan bonica, perquè aquí hi ha una guitarra i hi ha una bandúrria. I després... Això et volíem preguntar, aquest és l'acompanyament musical? La melodia no és gens fàcil. De fet, la bandúrria la toca el mateix Yeray cantant. Llavors, fixeu-vos que quan canta el Yeray, que és la veu d'home, deixa de tocar la bandúrria, perquè clar, és impossible o molt complicat estar pensant què he de dir. A més, fa una rima complexa, que és ABBA, sí, correcte, ja ho he dit bé, en un espai molt curt, i ells a les seves rimes els diuen dècimes. No vaig acabar d'entendre per què, perquè em va dir, són heptasíl·labes, i dic, llavors seran octaves, dècimes, però bueno, no vaig acabar d'entendre. I va ser fantàstic, i em vaig retrobar amb això, i llavors, per exemple, ells hi proposen hi ha qui fa de mestres cerimònies, proposa un tema, sorpresa, i el tema era, què és ser canario? I per això ens estan comparant tota l'estona els catalans amb els canaris. Les nostres tradicions, les nostres fílies i fòbies. A més tenen una veu i un accent preciós, i després em vaig quedar molt copsat pel vocabulari que gasten. Palpitaciones, vull dir, mai ho faríem servir nosaltres en un vers. Esclar, això que es va viure el divendres no es repetirà.
No, és una cançó que no tornarem a És una sentir cançó mai que no més. es tornarà a escoltar. La podeu veure el Probablement, divendres al està programa clar. de la xarxa, Sí, és sí. la festa, Sí, però... en un bonic recull i aquí a Ràdio Maricel. Però... És a dir, ni ells mateixos repetirien aquesta cançó No, exactament. potser utilitzaran algun vers que se'ls hi queda, hòstia, està aquest clar. està bé. I després n'he portat un altre tall, Sí. que ja és el remat al triple salt mortal. Fan una cosa que li diuen la dècima partida. La dècima partida en què consisteix? Que comença a cantar un Sí. i l'altre l'ha de seguir i l'altre l'ha de rematar. Vull dir, una capacitat de reflex espectacular. Llavors, jo diria que comença el Llerai, Sí. continua la Lídia, torna al Llerai, Lídia i acaba el Llerai. D'acord, aquí es tracta de partir, per dir-ho d'alguna manera, de partir oberts, eh? Sí, jo al començo, tu me l'has Que d'acabar. m'imagino que tenen, ells, clar, tenen Està clar, certes això- rimes comodí, per Això és, dir-ho d'alguna això és manera, ofici, eh? però això és d'ofici, com tu dius. De fet, la Lídia és, podríem dir, alumne del Llerai, que és el màxim exponent d'aquest cant improvisat canari. Ja es nota que hi ha unes reminiscències d'illa cubana aquí en aquesta música bestial. És que és el que ens, Sí, ens ells ens semblava, van insistir molt que eren europeus d'Àfrica. I si volem escoltem Oh, i tant. el segon tall, Això és allò de la dècima partida, eh? la dècima partida. Dècima Escolteu partida. perquè no té desperdici. Y quiero improvisar una décima partida. Hoy que el mar de aquí convida a nuestro Atlántico mar. Hoy le vamos a cantar a un público extraordinario. Que traje este itinerario que yo siento que emociona. Ahora sabe Badalona lo que es ser un canal. És fantàstic. Fantàstic. En un moment ens En han un lligat moment. l'Atlàntic al Mediterrani del que estaven a I tocar. ara sabe Badalona lo que és ser Lo que un és un canari. perquè aquest era el remat final a la Ah. seva presentació a Badalona. S'ha de tenir un cap molt clar, eh? Molt clar i molt molt ràpid. estructurat, eh? I molt I ràpid. poca por escènica, perquè si tu surts sabent el que vas a fer i a vegades passes nervis, jo he posat molt poques vegades un escenari a actuar, a fer de jo Sí, sí, alguna sí. vegada més, però actuar crec que un parell de vegades només, i sabia perfectament les frases. És més, una vegada recordo que tenia el guió davant perquè me'l podia camuflar i jo tenia el guió davant i anava cagat, perdoneu l'expressió. No, que tots ho hem passat, això. I imagina, Que tots pujar, sopar i diu, ara anem a improvisar. Aquí hi ha tradició d'això? A Catalunya hi ha molta tradició. De fet, hi ha un col·lectiu que té un nom molt original que es diu El Cor de Carxofa, perquè que canten ens ho El vas Cor de comentar, Carxofa, sí. i tenen interessant, sobretot resseguir la seva web, on hi ha manuals per començar a aprendre a fer cançó, hi ha D'acord. tutorials, no? Ara Que que sembla estem de mentida moda. perquè així com a través dels mitjans parlem doncs allò dels concursos de rap i d'aquesta capacitat que tenen els raperos d'imaginar lletres, no ho tenim tan vinculat al món tradicional, al món de la música tradicional. Com deia un que es va fer compatriota meu, podríem dir, l'Eugeni d'Ors, el que no és tradició és plagi. Vull dir, tot està inventat. Doncs està clar. Tot està doncs inventat. Passem pàgina, anem a Sant Martí de Tous. Vinga, a Sant Martí de Tous celebren Sant Martí, que és avui és Sant Martí. Coneixeu algun Martí? És un nom en desús, eh? Sí, Jo només i tant conec en desús. Un i és jove, vull dir, cosa... Que sí, algun Martí sí, però és en desús. Però és que n'hi ha tants en desús, ja. Martí i Llorenç són en desús. Ara sembla que es torna a posar Magí, que és molt xulo. Són noms catalans Sí, que es i poden... Llorenç també està en desús? Sí, jo només en conec un, de Llorenç. Bé, Com a nom, eh? Com a Bé, nom. Josep també està en desús, eh? Sí, i és un nom ben normal. Sí. Els apòstols van de baixa. Sí. Els apòstols van de baixa. Tots són modes. Aquí ens Tots són anava a dir modes. que ara n'hi hauria 10.000 Martínez, però bueno, aquest no és el tema. Ara que són Marcs... Marx és el primer, hi ha moltes Laies. Moltes Laies. Jo a la meva generació, jo sóc del 91, Martes, jo en tenia 5 a classe, Ojo, 5 Martes. Sí, veus, i Marta ara no tira ja deien tant. pel cognom. Ara Marta suposo, doncs això, s'ha convertit en un nom més Com- corrent i com llavors la gent no el posa. Carme tampoc no tira. No. De fet, Mira que Carme- les àvies del futur són les Martes, les Laies. És veritat. Ara les Dolors i Carmes són les Martes i És les veritat, Laies. és veritat. Sant Martí de Tous, ball vinga, de faixes. No ens desviem. Que no ens desviem. Això de Sant Martí fan el ball de faixes a Sant Martí de Tou. Que Aquí no- Sitges, sabeu el que és un ball de faixes? És que per això t'ho anava a preguntar. Ja està. Però és una cosa una miqueta més organitzada, que no dic que Sitges no estigui organitzat, però és una cosa espontània, que també està molt bé.
és més, m'agrada. Espontània i amb una certa deriva en alguns moments que els ortodoxos estan posat per l'hora i exacte. els ritmes de la vida moderna, podríem dir. Ho fan a Sant Martí de Tous, que està a l'Anoia, vull dir que no és gaire lluny, i menys amb la C15 ara. Val la pena anar a veure-ho, jo ho recomano, perquè trobarem certes... És un ball on fan un ball de faixes molt similar al d'aquí, però hi ha un capità que porta bandera, i això ens recorda molt el ball de bastons. Per això lliguem aquest ball amb aquest tipus de balls blancs sortits del ball de bastons, dels balls d'espases i tot plegat. Però per altra banda la música ens deriva cap al ball de Cascavells. S'assembla molt al ball de Cascavells, sobretot de la Catalunya central. Aleshores, el ball de faixes de Sant Martí de Tous és únic, vull dir, no n'hi ha un de similar. I en què consisteix? Hi ha unes passades de faixes, com el que coneixem de la matinal de Sitges, i després el capità, amb la seva bandera, es col·loca al mig i les faixes li envolten el coll. I el degollen, podríem dir, simbòlicament. No el degollen de veritat, òbviament. I després de degollar-lo, les faixes tornen a fer com una forma d'estrella a terra, el capità hi puja, es tiren les faixes i el capità s'alça. I a l'alçar-se diu visca Sant Martí i visca Catalunya. Això no serà avui, serà dissabte. D'acord. Val molt la pena veure-ho a nivell, podríem dir, etnològic, no? Reminiscències perquè la noia està lligada... És com una barreja entre les faixes i les cintes d'aquí? Sí, bé, té una barreja molt estranya. Podríem dir, la noia no l'hem d'oblidar mai, que si l'hem d'empaquetar en una zona tradicional, més val no empaquetar-la amb la Catalunya central sinó amb el Penedès, vull dir, Igualada i tot això, hosti, referències de Diables a l'any de la Picó, referències de Bastons a l'any de la Picó, vull dir, referenciem el Penedès i Camp de Tarragona. I aleshores aquí sumem, no, d'una manera molt curiosa, des de l'element del capità del Ball de Bastons fins a una bota final, com podria ser amb els Cercolets. Vull dir, és un ball que dona molt a l'especulació, a més la música és d'un ball de Cascavells, que aquí també en tindríem, però la música de ball de Cascavells de la Catalunya central. I després, doncs, aquestes reminiscències que ens evoquen als balls blancs del Penedès. Molt interessant, hi ha dues maneres de veure-ho, més aviat ho fan a la porta de l'església i hi ha poca gent, heu de matir una mica més, i després ho fan a plaça. Val la pena anar a veure-ho a l'església, poqueta gent, i després, si voleu, ja feu un tomb per Sant Martí de Tous, i ho acabeu veient a la plaça, però val la pena veure-ho aviat. Forma part d'un seguici el ball? No, actua sol. I val la pena. Això també és singular, Sí, és força singular. És a dir, no forma part d'un seguici, sinó que el ball actua sol. Sí. Doncs el Ball de Faixes de Sant Martí de Tous, si algú li interessa, proper dissabte, encara que avui és Sant Martí. Anem a Xerta. Ens anem a Xerta, això és avui mateix, és a dir, si no teniu res a fer aquesta tarda... Si feu vida ociosa i us ho podeu permetre... Xerta que és on va néixer la Carme Forcadell, ara no Flamant, tot i que ara viu a Sabadell, per això té aquest accent de l'Ebre. Xerta celebren també Sant Martí, òbviament Sant Martí de Tous celebra també això per Sant Martí, no sé si ho hem dit. Sant Martí té una llegenda curiosa. Ens has dit avui i el dissabte. Llegenda de Sant Martí, apunta. Sant Martí té una llegenda curiosa? Té una llegenda curiosa perquè podríem dir que té una llegenda catalana, no? Que s'explica a Catalunya, no? Que es troba una persona sense sostre al bosc enmig de les glaçades i aleshores Sant Martí es talla amb la seva espasa un tros de la capa, li dona per guarir-lo, per escalfar-lo, i aleshores es produeix una entrada del sol i d'aquí ve l'arc de Sant Martí, que desfà les neus, i d'aquí també ve l'estiuet de Sant Martí, vull dir que tot plegat va una miqueta junt. Només entrar a Sant Martí del Canigó, si heu fet mai la visita, jo la vaig fer fa un parell d'anys, hi ha no sé com dir-ho, ara tu m'ajudaràs, al Panteó, dalt hi ha el frontal, no? Sí. Al frontal, a l'entrada de Sant Martí del Canigó, hi ha representada aquesta llegenda, a la Catalunya Nord. És a dir, la llegenda de Sant Martí tallant-se un tros de capa, i entregar-la a aquesta persona que viu al bosc. Llavors a Xerta avui, a partir al voltant de les 5 de la tarda, quarts de 5, fan la jota, ballen jota a la plaça. Sempre és interessant veure la jota, que realment la jota és el ball nacional de Catalunya, encara que la sardana hagi guanyat una força moderna i mediàtica, però la jota... Això un dia ens ho has d'explicar, Sí, i unirem als països catalans gràcies a la jota, Ja no, la jota és el ball nacional de Catalunya. Per mi sí, el ball i la música, i la dansa, podríem dir, per mi.
Passa que, clar, vull dir, la sardana... Això ho has dit a l'Empordà, així a Girona has anat allà. No m'atreveixo. No, gironins... No m'atreveixo gens. No. Ai, en Pep Ventura, si s'aixequés. No, I fan jota xartolina, ja sabeu que doncs, és com tot, no? Igual que el Ball de Bastons, a Vilafranca el ballen d'una manera, a Vilanova d'una altra, a Sitges d'una altra, i els vilanovins, sitgetans i ribatans ens assemblem i ja tenim diferències entre nosaltres, doncs la jota també, i val la pena anar a comparar-les. La Xerta jo la recordo de fa un parell d'anys que vaig anar i és molt viva i molt saltada i és molt xula. I després fan processó amb la imatge de Sant Martí. Ells, jo no ho sé, però el programa remarquen amb la imatge de Sant Martí, senyal de que la imatge deu ser important, perquè ho remarquen molt. I fan processó, llavors llancen una traca i val la pena veure... A l'Ebre sempre aquestes tradicions es mantenen molt bé i no ho sé, tota la zona de l'Ebre... Com que queden lluny. Sí, de tot, per bé i per mal. No hi va gent nova a viure, això sempre ajuda. O hi van, però no hi van en massa, com ens han vingut aquí. Per això et dic que aquí aquesta massificació festiva que vivim per aquí a la vora, a l'Ebre segurament no la viuen amb aquesta intensitat. Sempre és molt autèntic tot el que es fa. Per exemple, a la Fatarella, no sé, ara em ve el cap, una miqueta més endins, però la Fatarella, Sant Blai, és superautèntic, és tot molt autèntic. I la veritat que Xerta val la pena. Jo m'hi atensaré aquesta tarda i faré un reportatge. 4 minuts i seran les 10. Què fareu a Vilanova amb un saló del Carnaval? Bé, això va ser una idea que va sortir, fem-ho, i ho fem. Un saló del Carnaval. Sí, la idea va sorgir del Miame Molla, coneixem tots, i dins de la Fira de Novembre... Per cert, en aquesta pàgina web, Vilafranquina, primer ho diuen bé, però després hi ha un Miame Molla, que és bo de llegir, Amb doble L. Amb doble L. És un Miame Molla, Mutamia, com deia. Doncs en algun moment s'escapa un molla enmig de tots els paràgrafs, Total. Un saló del Carnaval on s'hi han convidat 4 carnavals de fora de Vilanova. I aleshores són 4 carnavals molt diferents. I jo he estat implicat en aquest saló i m'he encarregat sobretot dels convidats. De fer una mica d'amfitrió. Qui convideu? Convidem Torelló, que és un carnaval de terra endins, com ho celebren, com n'hi ha diversos, no? Però un carnaval, diguéssim, intentant adequar-lo a les necessitats de la Catalunya tradicional. Després tenim el de Reus, que potser és el més similar als orígens vilanovins i sitgetans, que són molt en comú d'un carnaval antillà, amb la força de les societats. Després tenim també Vinaròs, carnaval turístic, gros, tenerifenc, que tornem a les illes, i finalment, amb tot el carinyo també cap als altres, la petita joieta de la corona, que és el Sasso, a Navarra, un carnaval rural, d'aquests carnavals que ens expliquen una història, no? Quan surten certs personatges, molt similar al de Bielsa, els momochorros, les sordinyes. Si voleu descobrir què és tot això, us podeu atensar al teatre principal i l'estant que estarà enganxat a ell, un saló que fa 32 metres de llarg, on hi haurà una exposició que explicarà tot això. Podreu veure físicament, podreu palpar, diguéssim, aquest vestuari d'aquests personatges que el portaran fins a Vilanova. I per acabar-ho i rematar-ho, suposo que no trigarà gaires edicions en què el Carnaval de Sitges hi sigui representat. Quan serà això? El saló? El saló, els dies ideals per visitar-lo és divendres i dissabte, per veure el màxim apogeu. És a dir, aquest cap de setmana, Sí, i durant tot el dissabte, si busqueu el programa d'actes per internet, diferents mitjans de comunicació i tot plegat, cada carnaval fa una presentació del seu carnaval, expliquen com és el seu carnaval i després es produeix una taula rodona que segurament que als sitgetans els interessa molt i des del públic òbviament podran aportar les seves vivències, una taula rodona doncs posada en comú de com es celebra el carnaval arreu d'aquests 4 carnavals convidats i entre el públic i quins problemes tenen des d'organització fins al que podríem dir massificació. El vostre, quin s'assemblaria més, i el nostre, quin s'assemblaria més? No em poses un compromís, però intentem dir-ho. Ja que vostè... El vostre és Vilanova, no? Esclar, i el nostre continua sent... Vilanova s'assembla a Reus. A Reus... I nosaltres a Vinaròs? I té l'esperit de Torelló, voldria dir, no? D'aquest esperit de festa identitària, encara que això d'identitària està molt mal vist ara per certs partits polítics, no? I d'altra banda, el de Sitges s'assemblaria a Vinaròs
per com s'efectua ara, però té els orígens a Reus. Vull dir, a Reus valdrà la pena veure les fotos antigues de Reus que ens han ajudat a trobar i que són fantàstiques, i veure com eren abans les carrosses del Carnaval de Reus i tot plegat. I a banda, el dissabte a la tarda, qui hi vagi es trobarà doncs, que representarem el cap de dol i la vetlla del rei Carnestoltes que es fa a Reus, amb les seves ploraneres. Ells fan l'Ajuntament de broma també, vull dir, com si fossin tots els regidors allà asseguts planyent el rei, i serà divertit. Riurem també una mica. Aquí no ens ho imaginem, això encara, de l'Ajuntament de broma amb els regidors com a planyiders. En fi, en 15 dies ens ho explicaràs. Chachi, gràcies. A vosaltres. Una vegada més, 5 minuts, tornem a ser aquí. Fins ara. A Ràdio Maricel, cada dia, al matí amb nosaltres.